En un judici hi ha unes normes que no es poden trencar. N'hi ha una que és la mala fe processal. No pots actuar amb mala fe processal. Però què vol dir la mala fe processal? Vol dir discutir? No, discutir pots discutir tant com vulguis. Per exemple, podem discutir si aquesta aigua d'aquest rec que surt de l'estany de Banyoles és bona per beure o no. Jo puc defensar que és bona per beure perquè és clara, és cristal·lina i fins i tot hi ha peixos. I l'altre advocat pot dir no, aquí hi ha ple de bacteris i és una aigua que és dolenta i no la pots beure sota cap concepte. El que no pots fer és inventar-te i aportar un document d'un laboratori que digui que és aigua bona i que en realitat sigui una anàlisi d'un altre riu, o al revés. El que no pots fer és aportar un informe d'un laboratori que digui que aquesta aigua és dolenta i que en realitat sigui d'un riu que estigui contaminat. Això seria mala fe processal, perquè estàs intentant enganyar el jutge amb documents objectius o falsejant la informació de documents objectius. Un altre cas paradigmàtic seria, per exemple, dir que has rebut una notificació durant el mes d'agost i en realitat l'has rebut el mes de juliol. És una mala fe processal de llibre, perquè estàs intentant enganyar el jutge per treure un avantatge. Llavors, què passa en aquests casos? Doncs, en teoria, el jutge hauria de sancionar a la part i fins i tot també a l'advocat, que actua d'aquesta manera fraudulenta i amb mala fe processal. A la pràctica no ho fan mai. I no ho fan mai perquè és un rotllo, perquè han de fer autos, han d'obrir peces separades, és molta feina i prou càrregues de feina que van. Però ho haurien de fer perquè cada cop ens hi trobem més. Hi ha molts i molts i molts advocats que actuen amb mala fe processal i és una autèntica lacra per la professió. En fi, ja us he fotut el rotllo. Salut!